Oli! Avui vinc a parlar-vos de Tokyo Juliet. Tokyo Juliet és una sèrie de Miyuki Kitagawa que originalment es publicava a la revista Shoujo Comic de la Shogakukan i que aquí ens la va portar Ibrea. Són 13 volums, estan tots editats ja. El traductor és Marcelo Vicente i el volum és el típic de Tankobon. El primer volum, aquest número 1, va sortir al maig del 2004, va sortir mensualment, després cada 2 mesos, i l'últim volum, el número 13, va sortir al maig del 2006. Al Japó originalment va sortir entre el 96 i el 99. La nostra protagonista, la Minori Ayase, somia en ser dissenyadora, però per poder-ho fer ha de vèncer el dissenyador més conegut de tot Japó, Eiji Hinagata. Per aconseguir això, ha decidit que no s'enamorarà fins que ho aconsegueixi, però Akira, un noi que coneixerà el seu nou institut, li ficarà les coses difícils. Aquest manga té també un drama taiwanès que es va estrenar més o menys el 2006 i té 17 capítols. Tokyo Juliet és una sèrie que va arribar a les meves mans simplement perquè vaig anar a la Perra Còmics, que és la botiga aquesta que anàvem amb les meves amigues de l'institut cada tarda, i xafardejant vaig veure aquest primer volum, i no sé si va ser la portada, el dibuix o què, però em va treure i me'l vaig comprar. Us heu de fer una idea de que jo això m'ho devia comprar, 2004-2005, més o menys, i aquest volum jo crec que és dels volums més destrossats que tinc. No sé fins a quin punt s'apreciarà, però bueno, això sí que s'aprecia, que hi ha pàgines, vull dir, que estan caigudes. Per rellegir-me aquest manga m'ha costat moltíssim, perquè em feia por trencar totes les pàgines. Està tot totalment brut, està decolorat, aquí no es veu gaire, però jo crec que sí, les pàgines en general de tots estan una mica tacades i groguenques. El manga per dins està perfecte, vull dir, està superblanc, però sobretot els primers volums fa com cosa llegir-los per això, perquè és que s'estan desenganxant les pàgines. Sobre la meva opinió d'aquest manga d'abans i després, he de tenir en compte que en aquell moment internet no és el que era ara, no hi havia tota aquesta gent que recomana coses tant a TikTok com a Instagram com a YouTube. Era una mica en plan de lo que tu coneixies, perquè t'ho recomanava un amic o alguna cosa que veies de les revistes, el que coneixies de lo que feien a la tele, i sobretot era anar a la botiga i veure què hi havia i segons les vibes que et donava, tu endues a casa o no, i això és el que a mi em va passar amb Tokyo Juliet. Que relacionat amb això, de tenir en compte que en aquell moment tu no sabies quants volums tindria una sèrie en general, si la sèrie no estava acabada o per qualsevol cosa el Japó estava acabada i aquí t'ho deia l'edició espanyola, tu no sabies si allò s'acabaria algun dia, si tindria 10 volums, 15 o 35. O tampoc sabies si passaven coses com amb Nana, que estava en hiatus permanent. Llavors, jo vaig començar aquesta sèrie no pensant que tindria 13 volums. Tant a mi com a les meves amigues, en aquell moment ens va encantar aquesta sèrie, perquè té tot el que en aquella època, als 90-2000, buscàvem amb un manga de romans d'institut. Una parella molt mona, que s'estimava molt i que hi havia 1000 coses que impedien els seus somnis i que estiguessin junts. A més, recordo que ens agradava molt i com que al principi sortia mensualment i que... A més, recordo que ens agradava molt, però que com al principi sortia mensualment i que després cada 2 mesos, els últims volums sí que els van espaiar molt, suposo perquè no havia funcionat tota la sèrie, i se'ns va fer eterna. És que recordo tant el moment en què va sortir per fi el volum 13, sabíem com acabaria la sèrie, vam entrar a la Perra, el vam comprar, el vam llegir, és que tinc de veritat el moment gravat a foc de les ganes que teníem de llegir aquest volum 13. Podeu imaginar que per mi va ser un manga molt important durant l'adolescència i per això us en vull parlar avui, perquè tenia ganes de rellegir-ho. És un manga que crec que no he tornat a rellegir, que durant tot aquest temps, cada cop que m'he mudat, cada cop que he netejat l'habitació i he redistribuït, és una sèrie que m'he mantingut. Mai m'he plantejat de vendre amb aquesta sèrie perquè és que de veritat per mi va ser com molt important i em va agradar moltíssim en el seu moment, però tenia ganes de parlar-ne extensament i òbviament de fer-ho amb una relectura. Resumidament, Tokyo Juliet és un manga shoujo escolar típic dels 90, ni més ni menys. L'única coseta així que té una mica especial és que està centrat en el món de la moda, com us he dit, i que té escenes una mica pujades de to. He de dir que no són tan pujades de to com ens tenien acostumats a Ibrea en aquella època, perquè en aquella època tenien Amante Dragón de Mayu Shinjo o Los Caprichos de mi Amo, que allò és molt més explícit, sense arribar a ser explícit del tot, però aquí ja hi havia cosetes. Ja hi havia escenes una mica més enllà del típic petó final d'un shoujo de romans, però tampoc ensenyaven res. Llavors, penseu que amb 15, 16 anys, 14 que teníem en aquella època, allò a nosaltres ens tenia les hormones alterades i era com una mica un plus que tenia aquesta sèrie per nosaltres. És molt possible que no coneguéssiu aquesta sèrie i no n'haguéssiu sentit a parlar mai, tot i que segueix en catàleg d'Ibrea, jo crec que si vas a Norma tenen tots els volums, però sí que és veritat que és una sèrie menys coneguda, encara que conec gent de la meva edat o així que l'ha llegit, però crec que actualment és una sèrie super desconeguda i tot i que no és la millor sèrie del món, ja us ho dic, ara mateix sí que és una sèrie que
guarda un bon record en mi i que us en volia parlar perquè al final també faig aquests vídeos una mica per donar-vos a conèixer sèries que potser per altres bandes no us recomanarien o no us recomanaran, com vaig fer, per exemple, amb Global Garden. Que si no heu vist el vídeo us el deixo per aquí perquè va ser la primera d'aquestes relectures que estic fent per aquí per YouTube, que no va sortir del tot bé. Farem, com sempre, aquesta primera part introductòria. Ara us començaré per no spoilers. Si no voleu spoilers, us deixo per aquí al minut el que salta per la meva opinió final. Per tota l'opinió de tot aquest vídeo, tingueu en compte el que us he dit. Jo vaig començar a llegir aquesta sèrie amb uns 14 anys, ara tinc 32, han passat 19 anys, per tant, he llegit molta cosa, han passat moltíssimes coses a la meva vida, jo ja no estic en la mateixa etapa, per tant, també tingueu en compte que la meva opinió actual està molt condicionada amb moltes coses que quan tenia 14 anys no tenia en compte. Però en part també és això el que em fa fer aquest vídeo, perquè quan estava llegint la sèrie pensava és que només parlaré com de les coses que no m'han agradat o les que sí, quedarà un vídeo una mica soso, però després vaig donar-hi una volta i vaig pensar, bueno, puc fer una mica de reflexió de com ha canviat el sojo i això és una mica també el que faré en aquesta part amb spoilers, que us adverteixo que no faré només spoilers de Tokyo Juliet, sinó que parlaré altres sèries una mica contemporànies a aquesta sèrie, com podria ser Mars, Fushigi Yugi o No me lo digas con flores. Per tant, si no he llegit aquestes 3 sèries i no voleu que us faci spoilers, encara que no són spoilers molt importants per la trama, doncs també ho tingueu en compte i salteu al minut en què no parlo amb spoilers. El primer que diré, i és una mica el resum de tota aquesta secció, és que es nota que Tokyo Juliet és filla de la seva època, que és un shoujo de romans dels 90. En general, totes les coses que no m'agraden són coses que eren típiques d'aquestes obres i que agradaven, i per això les posaven en aquestes obres en els 90 i que no es veia la problemàtica que sí que veiem avui en dia. Per tant, són coses que jo sóc conscient que no és que facin l'obra dolenta, perquè al final és de l'època que és, igual que passa en moltes pel·lícules, igual que passarà en el futur amb moltes obres i coses que s'estan fent ara, que en un futur veurem que tenen problemàtiques. Aleshores, com dic, no és mala obra, però sí que vull destacar-les per donar-les a conèixer. El meu principal inconvenient amb aquesta sèrie és que és llarga i repetitiva. La major part del volum consisteix en agafar 2 trames que es repeteixen moltíssimes vegades, a més de la mateixa forma, més o menys, simplement allargar per allargar, fins que al final ens trobem amb un final que per mi és bastant precipitat, perquè és com que estem repetint les coses i de cop diem, ostres, que això s'ha d'acabar. Anem al tema de que ella vol ser dissenyadora, que ha de guanyar a Eiji i ho arreglem rapidet. De fet, l'últim volum, la meitat gairebé, són 2 històries extres. La protagonista, Minori, és un personatge que al principi m'agrada, és una noia decidida, forta, que té molt clars els seus objectius, però que quan coneix Akira canvia totalment, passa a ser la seva gosseta. D'estar super centrada en el seu somni i en les coses que vol fer, passa a centrar-se pràcticament en la seva relació amb Akira i amb el que vol i deixa de voler Akira i està constantment amb Akira. Llavors, sé que això és molt típic, com dic, d'aquestes sèries de l'època i que ens agraden a tots perquè era com aquesta relació en plan de s'estimen tant que l'únic que els importa és el seu amor l'un per l'altre. Però a mi actualment m'interessa que la protagonista tingui una mica més de vida més enllà de la seva relació de parella, que com sempre passa, també al final es coneixen de fa 2 dies i amb 15 anys i 16 anys se'n volen anar a viure junts i després també s'extranyen quan el pare se n'entén que s'han anat a viure junts perquè l'enganya i tal, i el pare s'enfada, encara fan el drama i és com en plan, noia, tens 15 anys, com te n'has d'anar a viure amb el teu nòvio de 16 anys? Perquè us imagineu lo molt que pot l'amor. Hi ha un moment, em sembla que és el segon o el primer volum, en què Minori s'entera de que Akira és el fill d'Eiji, el dissenyador, que és com el seu gran enemic, i tot i que representa que no es porta bé amb el seu pare, que l'ha deixat de costat, que ell viu sol i bla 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 bla, no és el seu fill. Pues a ella tot això li és igual, perquè ella està molt enamorada d'Akira. Fa 4 dies ni el coneixies i fa 4 dies estaves molt decidida, però ara ho ignores tot lo dolent d'Akira ho ignora per tal d'estar bé. I Akira no és un personatge masculí molt interessant, és el prototip, és guapo, és simpàtic, és carismàtic, a més té una mica de picardia, però per una altra banda és gelós, és violent i molt possessiu amb Minori. Aleshores, em desagrada? Sí, perquè a mi no m'agraden aquests personatges ara. En el seu moment em desagrada? No. Akira era meravellós. Trobo que sigui un mal personatge? No, de fet em sembla molt més ben construït que Minori i en molts moments Akira és molt més madur que Minori, que al final es porten un any, tampoc no es porta tant, però és molt més madur en moltes coses, tot i que penso que també tant de rotllo amb el meu somni, jo també vull ser dissenyador i tal, també al final ho deixa tot de costat per tal de que Minori compleixi el seu. Que no em sembla malament, però allà està.
I realment, si Minori seguís sent la mateixa que és al principi amb Akira, a mi no em molestaria. Però és que quan comença a sortir amb Akira es torna una niñata. És molt gelosa, no es comunica amb ell, li dona molts maldecaps. A mi em sap greu, però és que li dona molts maldecaps perquè moltes vegades simplement ella veu alguna cosa i en comptes de preguntar-li a Akira «Ei, Akira, què està passant aquí?» o creure el que li diu Akira, ella fa la seva. També és molt egoista, només mira per ella mateixa, fot uns lios que flipes, perquè és una flipada que fa ella sola les coses, sense preguntar als altres, ni demanar ajuda als altres, i que al final, quan tot això es lia i la culpa és seva i les coses li surten malament, l'únic que fa és plorar, perquè Akira vingui, la consoli, la cosa es mig solucioni i tot continuï com sempre. El fet que les coses passin i tot continuï com han començat, notareu que al llarg del manga passa molt, perquè hi ha molts moments en què hi ha un problema, se soluciona o no, però aquest problema no ha fet ni avançar la trama ni avançar els personatges. I també de Minori el que no m'agrada, que això també és de l'època i és una cosa que continua molt, és el tema del body shaming, una mica de la crítica que es fa a la Minori a si mateixa. Per una banda diu que té els pits petits, cosa que segons el dibuix no els té petits, vull dir, diu, és que soc plana com una taula planxar, té tant de pit com jo, i jo no és que consideri, ara no em posaré aquí a parlar de la meva talla de sostens i aquestes coses, però jo no considero que tingui poc pit, tinc un pit normal, vull dir, òbviament hi ha gent que té molt més pit i hi ha gent que en té molt menys, però jo no considero que tingui un pit petit, i se'l fa molt rotllo en plan és que no el tinc, perquè la gent no m'agradarà, perquè Akira no m'estimarà perquè tinc el pit petit i estic prima, no sé què són quantes coses que tu després ves al dibuix i és un cos totalment normatiu, i al final tots els nois s'enamoren d'ella i tots els nois diuen que això no té sentit el que diu. Aleshores jo penso que el problema és que el missatge no està ben enviat. Penso que l'autora no vol com fer-te sentir insegura amb el teu cos si tens un cos semblant al de la Minori o que com el que la Minori diu que té però després el dibuix no té, perquè el que fa és que tots els nois s'enamorin d'ella, aleshores dona com aquest missatge en plan de, encara que tinguis un cos així, els nois guapos s'enamoraran de tu, però crec que no està ben donat, i que al final el que envia és un missatge en plan de que si ets així no ets lo suficientment bona, o que si tu consideres que tens poc pit i la veus amb ella amb poc pit, et sentis encara més acomplexada per tenir poc pit. No sé si m'he explicat. Però realment Minori tampoc és tan mal personatge, la veritat és que és bastant carismàtica i quan no es tracta d'Akira defensa el que pensa amb força, vull dir, té un caràcter molt fort i no dubtarà en enfrontar-se a qui faci falta, encara que sigui un adult, encara que sigui el dissenyador més important del món per aconseguir els seus objectius. Aleshores, en aquest sentit, està bé, vull dir, al final tu la segueix amb ella a la seva història. Akira sí que surt molt, òbviament, però tu la vas seguint amb ella i no és un personatge d'aquells que dius és que quina mandra que m'està fent llegir aquesta noia. Excepte els moments que té com més niñata, és una bona protagonista de la qual no et canses. I de la qual realment t'agradaria saber més, però al final la història tampoc t'ho dona. I això em recorda una mica també a les altres protagonistes dels mangas que us volíem parlar, una mica com passa amb Miyaka de Fushigi Yugi. Al principi és un personatge com superfort i tal, i al llarg de la sèrie es va quedant com un no res del costat de Tamahome i plorant per Tamahome. També passa una mica amb Mars, però he de dir que la protagonista de Mars des del principi ja és com una mica poca coseta, aleshores tampoc no canvia tant el seu caràcter un cop comença a sortir amb el noi que no recordo. I també passa moltíssim amb la Makino de Hana Yoridango, de No me lo digas con flores, que al principi és super guerrera i a poc es va fent amb els Flowers, doncs va quedant tot com una mica més d'això. Llavors és com una mica aquest d'això de que noies fortes al principi sí, però quan estan amb el noi doncs passen a no ser-ho, perquè l'important i el noi fort i el que l'has de defensar ha de ser el personatge masculí. Llavors això és una cosa que penso que avui en dia hem millorat una mica. No és que no m'agradi, sinó que prefereixo els personatges forts des del principi i que ho continuen sent al llarg de tota la sèrie, que no passa aquest canvi. Però al final aquestes coses, ja us dic, és totalment personal. Com us he dit, el dissenyador enemic de la Minori és Eiji Hinagata, que és el pare d'Akira, i és el personatge que em sembla més absurd de tota la sèrie. És un senyor que deu tenir 40 anys, potser, més o menys, si Akira en té uns 16, 17, 18, 20, al final de la sèrie, ell deu tenir això, 20 més, no? Llavors deu tenir uns 40. Què estàs fent amb 40 anys? Sent un dissenyador famós, preocupant-te del que fa i deixa de fer una nena de 15 anys. Perquè aquí el que representa, que no us he explicat, és que Eiji li roba uns dissenys que fa Minori quan té 5 anys, que li fa els dissenys a la seva mare, llavors Eiji, per unes coses que passen, li roba, i com que li roba aquests dissenys, el seu pare es queda com depressiu, la dona l'abandona, llavors com que destrueix la família, llavors Minori té l'objectiu de demostrar que aquells dissenys eren seus i fer-se ella famosa. No et dic que no, però Eiji segueix sent famós 10 anys després.
alguna cosa haurà fet durant aquests 10 anys. No portarà 10 anys utilitzant els dissenys que va fer Minori amb 5 anys. Per tant, què més et dona el que fa i deixa fer aquesta noia? Vull dir, tu representa que potser et vas fer famós amb aquests dissenys, però després has mantingut el teu nom, no? Aleshores, què? T'estàs fotent amb una nena de 15 anys. És que és molt pesat. Molt. I aquí comença una de les trames que es repeteix contínuament i que es fa cansadíssim. Bàsicament, la Minori participa en un concurs, participa en alguna cosa a l'institut, en què li va molt bé, això farà que guanyi fama, i Eiji apareix a l'últim moment dient «Haha! Ho he manipulat tot perquè tu no guanyis i així ningú et faci ni cas o que tu quedis malament». I la Minori aleshores fa és que m'ha tornat a molestar, Akira va defensar-la, Eiji li diu «Akira, si tornes amb mi», perquè com us he explicat, Akira no està relacionant-se amb el seu pare perquè és com un cabron, llavors el que fa és viure amb els seus avis i els seus avis se'n va viure sol amb 16 anys o 15 i li diu «Si tornes amb mi deixarem pau a la Minori». Al final no torna amb ell mai, hi ha una discussió i els dos fan «Haha, et guanyarem igualment, d'una altra forma». I la trama acaba en què ni ella ha guanyat, ni han guanyat a Eiji, ni Eiji ha aconseguit el que vol. Per tant, la història no ha avançat. I això passa una vegada, i dues, i tres, i quatre. Ja us podeu imaginar, són 13 volums i tenen bastanta lletra. Per tant, ja us podeu imaginar que això es va repetint diverses vegades i al final es fa cansat. I l'altra trama, i és la que realment em molesta, perquè mira, que repeteixin això al final, jo que sé, quan fan animes amb sèries episòdiques, els capítols sempre tenen com la mateixa estructura, no? Pues això ho puc mirar també. És la trama dels nois. Com sempre passa també aquí, la protagonista és la noia que no és guapa, ja hem parlat d'això, passa amb la Miyaka, passa amb la de Mars, passa amb la Hana Yoridango, però al final és guapíssima perquè tots els homes de la sèrie s'enamoren d'ella. I això no passaria res, que es repeteixi, perquè n'apareixen com 4 o 5 de totes edats diferents, de tots llocs diferents, i tots s'enamoren de la Minori. No em sembla malament, és la protagonista, i al final és maja, i al final és guapa, i tots intenten robar-li Minori a Akira, i al final, com que ells dos estan super enamorats, doncs no ho aconsegueixen. I quan no ho aconsegueixen, opten per el seu pla B, que sempre és el mateix. I passa amb tots els nois, des del primer, que és l'amic d'Akira, fins a l'últim, que és un dissenyador famós. I això és segrestar Minori i abusar d'ella. Efectivament, tots els nois, excepte Akira, tenen o intenten tenir relacions no consentides amb Minori. Això també passa, per exemple, a Fushigi Yugi, això també ho intenten a No me lo digas con flores, i al final no hi ha el mateix resultat, perquè jo crec que Fushigi Yugi i No me lo digas con flores sí que té conseqüències, sí que són conscients de que allò que està passant és dolent i els hi causa un trauma. Aquí no hi ha trauma ni hi ha càstig. Des del primer fins a l'últim, alguns simplement li fan un petó quan està dormida o l'obliguen a fer-li un petó, altres li treuen la roba i la toquen sense el seu consentiment. I què passa? Sí que hi ha el moment en plan de no ho facis, no, és que si ho fas... Jo fins i tot es vol tirar per la finestra, apareix sempre Akira sempre apareix màgicament, no sabem com sap on està Minori i l'altre, però sempre apareix, pega l'altre i li fa no toquis a la meva nòvia, aquest moment així de molt mascle i de estic defensant a la meva noia i dir-li que tu ets només meva i no vols que ningú et toqui, bla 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 bla. I després torna aquest noi a relacionar-se amb Minori com si no hagués passat res. En absolut, de fet, la majoria acaben sent amics de Minori. Minori acaba sent amiga de tots els seus abusadors. Meravellós. És que no hi ha ni una represàlia del que estan fent. En cap moment més enllà... O sigui, el missatge és que tu no pots fer-li això a Minori perquè Minori és propietat d'Akira. No perquè això que estiguis fent és dolent. I no passa una vegada ni dos, sinó que passa en vàries. I això sí que és una cosa que... no puc. No puc. I és que quan ho veia era com... què està passant aquí? Perquè estem tornant a repetir la mateixa trama, a més. Terrible. Això sí que és terrible. Que jo entenc que és això, que com dic passen molts mangas i no som els únics mangas, però penso que hi ha mangas i actualment és una cosa que segueix passant amb molts mangas, però penso que s'utilitza d'una forma diferent. Vull dir, els abusos d'aquesta sèrie i els abusos de Life, per exemple, no es tracten igual i no tenen el mateix missatge que t'estan transmetent a tu com a el de Life, és que això està malament i que no ho has de fer. El d'aquí és que, bueno, no passa res, podem ser amics. Llavors, això no. I per això dic que la sèrie podria durar la meitat, perquè al final, si traiem la trama d'Eiji intentant molestar-los amb ells dos i els nois intentant abusar de Minori, si reduïm a la meitat, encara que es repeteixin, tindríem la meitat de sèrie i al final podria ser exactament el mateix. Però al final
el que més em molesta de totes aquestes coses és que no estan ben interconnectades. La sèrie no és només que sigui llarga, que bueno, al final 13 volums tampoc són tants, però no sé jo d'escolar, potser sí que és una mica, però no són tants volums. Hi ha fins i tot moments en què no saps com han passat les coses. Hi ha un moment en què la Minori està treballant en una botiga i no t'han explicat ni com ha passat això. De sobte estan a Milán i tampoc t'han explicat com va això. La Minori no té amigues, només té una amiga. I aquesta amiga no saps ni d'on la coneix ni res. I simplement a vegades apareix perquè és una mica com en plan de, bueno, el guió necessita que aparegui algú altre i la fan aparèixer, però tampoc té molta relació amb ella. Aleshores, això sí que és una cosa que m'ha tret una mica de la lectura perquè ja us he dit que té molta lletra i per tant, quan veus que encara que tingui molta lletra, com que no estan dient res i no t'estan connectant una cosa amb l'altra, es fa pesat i admeto que ha arribat un moment en què els últims volums, sobretot, feia una mica lectura en diagonal perquè no podia més. Que us parlo de l'amiga, però realment la majoria dels personatges que surten tant homes com dones, perquè també hi ha personatges femenins, no tants, que fan una mica el mateix paper que la resta de personatges masculins i intenten separar Akira i a Minori, en aquest cas per quedar-se amb Akira, ojalà fos per quedar-se amb Minori, la veritat, i en comptes d'abusar d'Akira, perquè com que ell és el macho, amb ell no poden abusar, intenten com atreure'l amb els seus pits més voluptuosos que els de Minori i ella ha de fer la frase de no, és que a mi no m'agraden els pits grans o coses així, que és com a plan de noi. No té res a veure això, però bueno, és igual. I aquests personatges femenins estan només per això, per ficar gelosa a la Minori, que la Minori la li, també per estar allà per conquistar a Akira. Jo crec que quan parlen amb Minori, excepte una que dissenya coses i tal, també estan una mica allà que entre Minori i ella l'única conversa és Akira. Aquesta sèrie no passaria el test aquell de les pel·lícules de que surtin dones més de no sé quant de temps, que parlin entre elles d'una altra cosa que no siguin els personatges masculins i no me'n recordo quina és la tercera norma. Aquest manga no el passaria, ja us ho dic ara. I quan feia el guió m'han recordat d'una trama que surt super al principi de la sèrie, que després ignoren totalment, és que hi ha un moment en què Akira veu que el seu pare està amb una dona. Aquesta dona és la mare que es va fugar de Minori. Segueixen amb aquesta trama? En absolut. Hi ha un moment en què Akira diu és que són germanastres. Segueixen amb aquest tema? Zero. És una cosa que apareix? Jo crec que l'autor se'n va oblidar i és que ni ho va tancar. Però no tot és dolent. Ja us he dit que a diferència del que em va passar amb Global Garden, he gaudit d'aquesta relectura. És una sèrie que vull quedar-me a la meva estanteria i que, igual que tinc Mars, igual que tinc altres sèries que tenen aquests problemes, jo les vull tenir i de tant en tant, potser dintre 20 anys, tornar-me a llegir i a veure què em sembla. També perquè al final em sembla interessant tot el tema de la moda i el dibuix m'agrada. Sí que és veritat que aquesta primera portada potser no fa gaire justícia a lo que és el manga. El manga partits és molt més bonic, tampoc és aquelles coses espectaculars, però el dibuix de la portada i el que et trobaràs a dins és més o menys el mateix i hi ha panells on la Minori surt moníssima. En general, la Minori, el tema del disseny m'agrada molt i m'agrada molt també tota la roba que porta, sempre és diferent i sempre li queda superbé. Llavors, si us agrada la roba, us agrada la moda, el disseny i tal, penso que és un manga també molt interessant en aquest sentit. Per mi tot el tema aquest de la moda i tal és un valor afegit que li dona cert interès a la sèrie. Jo estic segura que el món de la moda no funciona així en absolut, però a mi em sembla interessant i hi ha cosetes que potser jo no coneixia o que potser no coneixeu i que a través de la sèrie podeu conèixer. També hi ha molts free talks, hi ha moltes explicacions de moltes cosetes que també són molt interessants de llegir al llarg de tots els volums i que també podeu aprendre bastant. I també té moments divertits i té moments molt tendres. Akira i Minori són una parella molt mona, crec que són supertòxics entre ells, al final tenen moments molt cookies, s'estimen molt i els acabes agafant molta estima com a parella i vols que realment els hi vagi bé i que tot sigui bonic per ells. Però amb el que més he gaudit d'aquesta relectura és de donar-me d'aquestes cosetes que us he estat comentant al llarg d'aquesta part amb spoilers que jo no me l'havia donat quan ho vaig llegir i que realment quan vaig estar llegint Mars, ara fa poc, que ho vaig estar comentant per TikTok de les coses que em xirriaven una mica d'aquesta sèrie, no me n'havia donat, que són molt típiques d'aquella època i que és com una mica un patró i que per tant no és que aquestes obres siguin dolentes, perquè jo no considero que Mars sigui dolenta, no considero que No me lo digas con flores sigui dolenta, ni que Tokyo Juliet sigui dolenta, sinó que tenen aquests problemets una mica que és de qüestió de com era la societat japonesa i el que agradava en l'època en què es va fer aquest manga. Penso que no s'ha de jutjar una sèrie de fa 20-30 anys amb els ulls que tenim avui en dia de com funcionen les coses. És possible que, igual que em va passar amb Mars, que em va costar una mica de llegir, són obres que si no fossin clàssics, com passa amb Fushigi Yugi té tot l'extra de fantasia que a mi m'agrada molt, però altres obres, per exemple, de Yu Watase també pequen bastant d'això, o de Wataru Yoshizumi també, o per
per exemple, No me digas con flores. Yoko Kamio, jo crec que la gràcia de llegir les sèries, algun dia us en parlaré, és que veus aquesta evolució des de No me digas con flores fins a les coses més modernes d'ara, pues són coses que segurament no em compraria, perquè ja et dic que totes aquestes coses a mi avui en dia no m'agrada llegir-les, però que són clàssics i per tant doncs, els he llegit o els mantinc a la meva col·lecció per això, però m'ha fet adonar del canvi que ha hagut al llarg d'aquests 20 anys respecte als shojos escolars de romans. Ara, les parelles són molt més comunicatives, les protagonistes femenines tenen una personalitat que es manté al llarg de la sèrie i que els seus objectius de la vida no són només estar per al noi del qual s'han enamorat, també són molt menys tòxiques entre elles, les relacions són molt més sanes, també no hi ha aquest recurs freqüent de l'abús de la noia per tal de crear drama, o els personatges masculins no són tan violents i tan gelosos com ho són en aquestes sèries. Està clar que deuen haver coses de tots, perquè a tot arreu hi ha de tot i a tots ens agraden unes coses i als altres ens agraden altres. No estic dient que tot això sigui dolent o que no s'hagin de fer sèries així, sinó que penso que hi ha temes que s'han de tractar de formes diferents, més que res per al missatge que estàs donant a les lectores, sobretot perquè en aquestes sèries s'acostumen a llegir doncs això, quan tens 14 anys, i al final totes aquestes cosetes influeixen. Però sí que és veritat que avui en dia penso que les sèries que s'estan publicant en aquestes coses han avançat i penso que és un bon punt a tenir en compte. Al final, Akira no és Yamada i penso que Yamada és molt més bon personatge masculí, molt més aquell personatge que hauríem de voler que fos la nostra parella. Vull dir, tu no hauries de voler que Akira fos la teva parella, tu hauries de voler que fos Yamada. Si anem més al rotllo institut, em sembla molt més sana i molt més objectiu ideal a tenir la parelleta de Masaya l'amor que no pas els de Tokyo i Juliet, la veritat. I no parlo només de Tokyo i Juliet, jo en el seu moment no li vaig veure cap problema, però ara mateix em llegeixo Hanayori Dango, que és una sèrie que tinc per aquí baix i que m'agrada tenir-la i que Yoko Kamio m'agrada molt, però no em sembla bé que la protagonista femenina s'enamori del que li fa bullying, però bullying a uns nivells extrems. Vull dir, no em sembla un bon missatge que enviar pues, a la gent que està llegint i que són bastant influenciables. Prefereixo pues, que, encara que sigui un enemies to lovers, no fa falta que el teu enemic sigui la persona que et fa bullying, no sé, pot ser el teu contrincant amb notes, com passa, per exemple, amb Karekano o cosetes així, saps? Espero que se m'hagi entès perquè volia com transmetre aquest missatge. Jo penso que cadascú llegeixi el que vulgui, cadascú li agradi el que li agradi, mentre no facis mal als demés. Simplement penso que a mi, personalment, ara, en el moment aquest que estic de la vida, amb les meves experiències i els meus coneixements, prefereixo llegir-me un shoujo romans d'institut modern per als missatges que transmet i com tracta aquestes coses i pel tipus de personatge que es fa, que no pas el dels 90, que no vol dir que sigui dolent i no vol dir que si avui en dia es fan mangas com els dels 90 siguin dolents, simplement jo prefereixo una cosa que l'altra. Si tu prefereixes l'altre, per exemple, Tokyo Juliet és la teva sèrie, tens 13 volums de toxicitat, abusos i trames repetitives i coses sense sentit, però amb coses positives, que també té coses positives, vull dir, i no tots els shoujos moderns són bons, vull dir, una cosa tampoc no va relacionar amb l'altra, és una mica que llegint aquests 13 volums jo vaig fer aquesta reflexió i em vaig adonar aquestes coses i volia fer com una mica aquesta reflexió aquí amb vosaltres. Tokyo Juliet és per tu si t'agraden les sèries llargues, les relacions tòxiques però que s'estimen molt, la moda i els drames. I a més si són drames per drames, serà la teva sèrie ideal, i aquest és el Nook. Ja està. Nook. Ja està. Tampoc penso que l'autora aspirés a molt més, jo penso que ha fet la sèrie que volia fer. No noto que l'autora intentés fer alguna cosa més interessant o més profunda del que ha fet. Tampoc per les free talks, tampoc intueixo això, per tant, penso que és l'obra que ella volia fer i a el que aspirava, i ho compleix perfectament. Aleshores, si llegeixes la sinopsis, mires les portades i una mica amb el que t'estic dient, és que et trobaràs el que et trobaràs. No et donaràs sorpreses ni per bé ni per malament. El dibuix en general no és que sigui molt destacable, però és cookie. A mi em sembla bastant mono, bastant dels 90, el que us trobareu a les portades, al final el que us trobareu dins. A mi hi ha dues portades que m'agraden molt, que són aquestes dues, la del volum 12 i la del volum 13. Aquesta, no sé, l'expressió de la Minori i tal, em sembla molt bona i aquesta em sembla preciosa. Per dins, ja us dic, és el mateix i el que a mi m'agrada molt és Minori, m'agrada molt el seu disseny de personatge i m'agrada molt la roba que li posen, per tant, això penso que és un punt a favor i si us agraden aquestes coses també és el que us trobareu. L'edició en si és senzilla, vull dir, no té molt més, és això, la contracoberta, que aquí sempre hi ha el mateix dibuix, valia 6,90 cada volum, per dins, sense més, és tot així i sense pàgines a color ni res, vull dir, tampoc no us espereu cap meravella. Que s'enibrea als 2000 tampoc és que espereu res més, vull dir, les edicions eren totes així en aquell moment. No m'està agradant gaire parlar tant d'Ibrea, la veritat, per al tracte que té amb el català i tot el jaleo que va haver, però és una sèrie que feia molt de temps que volia parlar-la i que, bueno,
pues, són coses que passen. Ibrea abans era una editorial que a mi m'agrada molt i amb el temps no tant. Per tant, si us agraden sèries com les que he anat comentant, com seria Mars o Hana Yoridango, penso que és una sèrie a la que li heu de ficar l'ull. Ja us he dit que crec que estan tots els volums disponibles, per tant, no crec que us costi gaire de trobar. No he mirat de segona mà si la venen, perquè ja us dic, fa molt de temps que tinc aquesta sèrie i no m'he plantejat mai recomprar-la ni cotillejar quan val. Jo crec que el preu el mantindran, per tant, ja veieu que tampoc no és que sigui molt cara, tenint en compte els preus d'avui en dia. Fins aquí el vídeo. Si heu llegit l'obra o voleu comentar-me alguna cosa sobre la reflexió que he fet a la part amb spoilers, estaré encantadíssima de que m'ho comenteu, perquè tinc molta curiositat de saber si heu llegit aquesta obra o us heu sentit identificats amb algunes coses que he dit amb altres obres. També deixeu-me en comentaris per jo poder cotillejar-ho i també comentar si esteu d'acord amb mi o no, perquè potser no esteu gens d'acord amb mi amb tot el que he comentat, però m'agradaria molt poder-ho parlar amb vosaltres. Espero que us hagi agradat molt, ja sabeu, si ha sigut així, doneu-me un like, subscriviu-vos, compartiu el vídeo, totes aquestes coses em fan molt, molt feliç i que tingueu molt bona setmana i ens veiem diumenge per aquí. Adéu!